Mig moros, mig hispànics i els límits de la blancor. A ma casa recorde que de vegades dèiem que mon pare i jo érem mig moros. Ho dèiem simplement perquè teníem la pell més bruna i el nostre bronzejat en arribar l'estiu era més ràpid. Mig moros. No vaig a posar-me a discutir ara sobre si això era microracisme o no. De fet, estic segur que no, perquè es deia de veres. Mon pare, de família de llauradors de Paterna, és normal que fos mig moro. Això formava part de la nostra cultura popular, de la nostra identitat popular, com la ropa i tallaetes, els socarrats i les manises, els catxaps, els pastissos de Paterna, l'arnadí, les sèquies i la paella al mig de la taula. Les novel·les de Blasco Ibáñez estan plenes de referències a la sangre moruna dels llauradors valencians i en el seu cas, per a què ens anem a enganyar, el matís racista sí hi és i classista tot barrejat com acostuma a ser el racisme. Ho vinc a dir perquè de broma, com no donant-li massa importància, assolíem que no érem exactament blancs. Potser per això, quan molts anys després vaig anar als Estats Units, en omplir l'infamant paperet d'immigració on et demanen que declares la teua etnicitat, no se'm va acudir posar que sóc blanc caucàsic, com em consta que fan molts espanyols i moltes espanyoles que possiblement o no s'han vist del tot en l'espill o no saben què vol dir ser blanc caucàsic. Després, en viure durant 6 mesos a un poble del Midwest on estava el college on vaig donar classe com a professor visitant, mai em vaig sentir exactament blanc. No ho era a les tendes del poble, evidentment. «Why are you here?» em cridà un home una vegada pel carrer amb actitud gens amistosa. No ho era al bar, on assumien que era mexicà, però no ho era tampoc al campus. Jo estava allà per millorar la fluïdesa en castellà dels meus estudiants, aborigen curiós enmig de la neu i dels camps de Daxa. Recorde l'estupor d'un professor en un dinar perquè el meu objectiu en la vida era tornar a València i no tractar de quedar-me en aquella terra promesa. De fet, agafé el costum de dinar tots els dissabtes al restaurant mexicà El Rodeo, on quan em veien entrar per la porta em posaven ja una tecate a la taula i després xerràvem sobre les seues vides i sobre la meua i ens contàvem les excentricitats dels gringos i les seues assumpcions sobre els hispànics, categoria comuna en la qual entràvem ells i jo. Crec que el rodeo era el lloc públic on em sentia més còmode i relaxat en aquella freda primavera a Richmond, Indiana. Ho vinc a dir perquè sempre m'han fet molta gràcia els espanyols racistes, els nostres patètics supremacistes blancs, que ni tan sols serien blancs per als supremacistes blancs de l'estat d'Indiana. Però també em fa molta gràcia en general els espanyolets i espanyoletes que miren des d'un país pobre del sud d'Europa el que està més al sud, Amèrica Llatina, o el que és encara més graciós, Xina, vos jure que ho fan per damunt del muscle. També l'escàndol dels mitjans en descobrir que per als nord-americans Antonio Banderas no és blanc. Les successives crisis no els han llevat als espanyols la seva condició de nous rics que abraçaren amb entusiasme en entrar a la Unió Europea quan encara es deia Mercat Comú com una part fonamental de l'anomenada cultura de la transició. Però també detecta aquest gest en una part de l'esquerra que se sent subjecte privilegiat que condescendeix paternalment a donar veu al subaltern. No fa molt vaig veure un tuit ben intencionat que condemnava amb raó els salvadors blancs que van a fer-se fotos exòtiques amb xiquets africans i ho feia a partir d'una foto en què es podia veure un d'aquestos espanyols amb un xiquet africà presa al país del xiquet. El tuit emprava la paraula racialitzat per referir-se al xiquet, quan si algú seria el racialitzat en aquell context seria el Salvador blanc o blanc del sud d'Europa, per ser precisos. Els racialitzats sempre són els altres. La mirada de la denunciant del xicó de la foto estava tan carregada d'etnocentrisme, d'il·lusòria consciència de la pròpia blancor i de que eixa blancor és el grau zero de la racialització,
com la del xicot turista. Els seus paternalismes eren contigus. La mateixa paraula racialitzat em genera desconfiança. Igual és perquè sóc mig moro, a la manera que ho eren els llauradors de Paterna, però trobe que la racialització té molts graus i que si ens posem a llegir determinismes també nosaltres a partir del color de la pell o la forma dels ulls, podem acabar en una mena de fisiologisme lombrosià profundament racista. Lluitar contra el racisme és no pressuposar, precisament, i lluitar contra l'estigmatització dels altres per raons culturals, ètniques o de procedència. I mirar-los d'igual a igual, perquè l'existència dels altres és una construcció ideològica i perquè nosaltres també som els altres d'algú que se sent superior a nosaltres per ser diferent. La solidaritat és la tendresa dels pobles, ja ho va dir un savi, i la solidaritat, per definició, és entre iguals. En el fons, és així de senzill.